Fa uns dies els parlàvem d'una pel·lícula que ens feia el Foment, el mestre que va prometre al mar, una sessió que va omplir el teatre i que tenia alguns dels protagonistes allà mateix. Vam poder parlar amb alguns d'ells. Avui el debat va justament d'aquesta pel·lícula i de la seva vinculació amb Mataró. Estoy buscando a mi bisabuelo, Bernardo Ramírez. Todo el país está lleno de fosas. En todas partes se llevaron a cabo ejecuciones. Antonio Manages, encantado. ¿Sabéis si va a venir alguien más? Mi bisabuelo compartió el calabozo con su maestro, un tal Benaiges. Se llama imprenta. Con ella Vamos a publicar nuestros propios cuadernos. Cuanto más aprenda ahora Emilio en la escuela, más opciones tendrá para su futuro. No me va a decir usted a mí lo que es mejor para mi hijo. ¿Listos? Ya. Y ese de ahí es Carlos, tu abuelo. No voy a tolerar este comportamiento en clase, ¿eh, Carlos? Resulta que esta es ahora mi escuela, no su escuela. Y las cosas, a partir de ahora, se van a hacer a mi manera. Los niños tienen que ser lo que ellos quieran, pero sobre todo, tienen que ser niños. Eres el maestro más raro que ha pisado nunca este pueblo. En cuanto a tus artículos, tú no tienes un pelo de tonto, Antonio. Y no es buen momento para hacerlo. Estoy perdiendo el tiempo. Puedes buscar. Antonio, a lo mejor deberías irte de aquí. Te has señalado, todo el mundo sabe lo que piensas. A partir de este momento, el ejército toma el control de este pueblo y de toda la provincia. Quiero que todos vayáis a vuestras casas y traigáis cualquier libro cuaderno de mierda que tenga que ver con este maestro comunista. La caja. Carlos, ¿dónde está Antonio? No pierdas la esperanza. Esperanza tengo, porque no tengo tiempo. ¿Os gustaría ver el mar? Sí. Pues quiero que enseñéis este cuaderno en casa y que vuestros padres lo lean, que les digáis que este verano el maestro os llevará a ver el mar. I aquí tenim justament en aquesta mateixa taula són 3 dels 5 mataronins que formen part d'aquesta pel·lícula. Estic just a la meva dreta i per ordre a l'Helena Moreno, a l'Ona Macià i a la Gala Petit. Bona nit i benvingudes. Bona nit. Dèieu que estàveu una mica nervioses, però no us hi veig gaire, De fet, ara anaven xerrant, anaven mirant el tràiler. Quants cops l'heu vist, el tràiler o la pel·lícula? Jo la pel·lícula Moltes. 3 vegades. La pel·lícula 3 vegades? 4? 5. Jo 4. 4 vegades. I us agrada més a mesura que l'aneu veient? Aneu veient més coses o al final dieu, ja l'he vist molts cops? Jo ja és que ja l'he vist. No et canses? Però és que és tan bonica. Doncs la primera vegada em fixava més en trobar-me a mi més que a la història, però després, a mesura que l'he vist, m'ha semblat més bé. Jo també, jo és que al final ja... Clar, a la primera pues no m'ho sé, a la segona ja m'ho vaig sapiguent i a la tercera ja pues em busco més com a mi, no? Pues dic, mira, aquesta escena me'n recordo que la vam gravar tantes vegades, saps? Que és que, clar, al final ja tu saps tot. Ara seguim parlant, però saludo l'altre costat de la taula, perquè si els faig 3 preguntes més us deixaran sense guió, pràcticament. Sergi Bernal, fotògraf, documentalista, investigador i responsable de recollir, de fer possible aquesta pel·lícula directa i indirectament en les dues vessants. Benvingut. Moltes mercès. I també és amb nosaltres l'Anna Maestu, que és la mare de l'Ona. Benvinguda. Bona nit, gràcies. Veig que tenen la pel·lícula presa a consciència, Totalment. És una pel·lícula, ara ho deien, és una pel·lícula que desperta molta tendresa, que es nota que l'han viscut molt les persones que l'han fet possible, però que la fan viure també aquelles persones que la veuen. És un tema que ens toca molt de prop, tot i que ja fa certs anys, però que encara són temes que portem molt a dins. Bueno, són temes completament vigents, tot i que hagin passat 85 anys. No cal més que mirar les notícies i veure que aquests temes de guerra civil i els que van provocar tot allò encara són als carrers. O sigui que tenen una vigència total i això d'aquesta pel·lícula doncs, és una reparació d'un oblit, un homenatge als mestres de la República i a aquelles criatures que no van poder tenir una educació en llibertat. Què en sabíeu vosaltres abans de la pel·lícula de la Guerra Civil? Jo molt poc. Molt poquet. Poc. La veritat és que doncs no sabia molt sobre la Guerra Civil.
Jo és que no sabia res, o sigui, alguna cosa sí que potser sabia, però quasi que no. I tu, Helena? Jo, la meva besàvia va viure la guerra i li vaig preguntar moltes vegades i em va explicar moltes coses. I si ara us demanés que li expliquéssiu a un company de classe que no sap res de la Guerra Civil, què li sabríeu dir després de la pel·lícula? Doncs jo li explicaria sobretot les discussions que hi havia en aquella època i les diferències i que la història en aquella època van haver-hi molts problemes entre països. Jo he explicat com el que va sofrir el professor i tot això i que també que els nens van estar una mica millor amb el professor. Jo, jo crec que, o sigui, el professor realment el va matar perquè tenia com opcions diferents, no? Ensenyava als nens diferent, que per tenir una altra manera de ser el va matar, que no és molt... Sergi, quan vas descobrir una mica tota la història i vas posar una mica el nom de l'Antoni Benages, tu t'imaginaves que això acabaria així? Doncs està clar que no, perquè en aquell moment la meva idea era fer una exposició fotogràfica, com les que havia fet anteriorment del camp de refugiats de Dakhla o de comunitats xineses, minories ètniques a la Xina, que al final feia una exposició que passava per uns quants centres cívics i després preparava una altra. Però és veritat que aquesta amida que anava trobant exalumnes, la família, veia que era una història que emocionava. Fent un petit speech de 2 minuts, la gent s'emocionava de tal manera que això em va portar a que una fotografia no són més que 1000 paraules i juntament amb un realitzador, l'Alberto Bugle, fer un documental. I a part, llibres, i s'ha fet molta feina per recuperar la memòria d'aquest home. Hem parlat de la vinculació dels mataronins que formen part d'aquesta pel·lícula, però tu treballes a l'Ajuntament de Mataró i la primera exposició justament va ser al Casal de les Esbandies. A més, hi ha hagut també el cercle històric que hi ha estat darrere, que t'ha ajudat amb tot plegat i, per tant, és una pel·lícula que passa a prop de Burgos, que té un tarragoní com a protagonista, però Mataró hi té un paper important després de tot plegat. Mataró és important perquè, com et deia fa uns moments, aquesta història només explicant-la ja emocionava. I així va ser com li vaig explicar a una companya de la feina, a l'Helena Crespo, i ella va dir, ostres, Sergi, però això és una història rodona. Sabem el que ha passat, però fins i tot sabem el que havia de passar i no va passar, que ens ho diu aquest llibret. Què ens diu aquest llibre? Aquest llibret el conservava la família Benages, amb uns quants llibrets més que havia fet aquella escola, i era una invitació a conèixer aquell juliol del 36 al mar. Està fet el gener del 36 i es diu El mar, la visión de unos niños que no lo han visto nunca. Y hi ha una nena que diu, y dice el maestro que iremos a bañarnos, dice la Florentina Sáez. I això era una invitació del que havia de passar, però al final va haver una fossa comuna i l'oblit. I quan li vaig explicar això a l'Helena, va dir, ostres, ella en aquell moment estava a participació i va dir, ostres, la gent d'Esbandies, la gent del grup de recuperació de la memòria històrica, el grup de recerca de la memòria històrica de Mataró. Juntament amb Esbandies i tu podíem fer tot un equip per poder començar a moure l'exposició fotogràfica. I així va ser com vam aconseguir recursos, vam fer el mecenatge i va sortir aquesta exposició que ha passat per 62 sales. Estic ràpid. 62 sales, que és brutal. En el teu cas, Anna, quan t'arriba aquesta història i com t'arriba? Doncs m'arriba en el moment que ens van proposar de fer un càsting a l'ONA, perquè els hi havia interessat que l'havien vist en un moment que feia una altra figuració, i aleshores ens van explicar que si podia fer un càsting i si podia participar-hi, i ens van començar a explicar aquesta història, que jo desconeixia totalment, però des del primer moment, no cal dir-ho, no? Entres de seguit amb
amb aquest personatge que desprèn una tendresa i algo molt proper que també tenim nosaltres perquè creiem en aquesta metodologia, no? Aleshores, em va encantar. Em va encantar. És que és una història que sembla molt fàcil d'entendre per què entra d'aquesta manera, però a la vegada és molt difícil d'explicar el que t'acaba transmetent aquest personatge. A més, el que veurem ara anirem a veure algun dels fragments, però m'avanço una mica, perquè d'Antoni Benages n'hi ha hagut molts, i malauradament en coneixem molt pocs. És un exemple més de tot el paper que va fer en aquell moment el professorat que tenia l'Espanya republicana abans de la guerra, que en van tenir per tots costats. Estem parlant d'un poble molt petit, a prop de Burgos, però quants n'hi ha hagut i quants no hem arribat mai a conèixer? Clar, això és una dada que a mi em frapa moltíssim. D'alguna manera, l'obertura d'aquesta fossa el 2010 va fer que aflorés la memòria d'aquest mestre a peu de fossa a partir d'una persona que passa per allà i dient que aquí està enterrado el maestro de mi pueblo. És a partir d'aquell moment que el cor de l'Antoni Benages, 74 anys després, comença a bategar de nou. I va ser gràcies a l'obertura d'una fossa comuna, res d'obrir ferides ni de... treure una memòria que s'ho mereixia. D'aquí que penso que amb la pel·lícula i totes les feines que hem fet en paral·lel podem dir que hem guanyat una batalla a l'oblit. Fem una cosa, anem a recuperar de la pel·lícula aquesta obertura de la fossa, perquè la pel·lícula explica, evidentment, la història del 36, però també la recerca d'aquesta fossa. Per tant, podem agafar aquest fragment de la pel·lícula i ara el comentem. Mama, què vols? Sí, he arribat bé. Mama, no puc parlar ara, et truco més tard, vale? Vinga, adéu. ¿Usted es catalana? Sí, de Barcelona. Yo soy de Bañuelos de Bureba, está cerca de aquí. Me llamo Emilio. Yo, Ariadna. Encantado. ¿Sabe que ahí podría estar enterrado otro catalán? Se llamaba Antonio. Antonio Benages. Fue mi maestro. Així comença aquesta història que va escriure Sergi, que s'ha portat a la pel·lícula. Aquí hi ha un altre català, i el que veiem és un exalumne ja gran que no se n'ha oblidat d'aquest professor que va tenir un període molt petit de la seva vida. Això també ens diu de com un professor et pot marcar per sempre, i segurament a tots ens ha passat, no sé si a vosaltres ja us ha passat o no, però com un professor ens pot marcar per una cosa en tota la teva vida. Diuen allò, que un bon professor t'obre la porta al coneixement, un bon educador esperona les teves qualitats, però un bon mestre et commou l'esperit. I un bon mestre com el Benages, jo vaig poder entrevistar a uns quants exalumnes i hi havia algun cas, per exemple, Eladio Díez, que quan el vaig poder entrevistar, en els anys vaig veure com anava perdent facultats, se'n recordava perfectament del nom del seu mestre, però en canvi estava oblidant el nom dels seus germans. O sigui que fins als últims moments va tenir el seu mestre com molt present, perquè clar, els hi van treure, no només els van assassinar el mestre, aquells nens, sinó que els van privar d'una educació amb llibertat i feliç, amb un mestre que no els hi pagava i jugava amb ells. O sigui, com el que podem veure a la pel·li, que és molt fidel al Benages, que jo he pogut
recuperar amb les entrevistes i amb els escrits. Bé, amb aquesta fossa a Catalunya en tenim moltes, des de les territoris on en tenim més ara mateix. Són 887 fosses comunes les que hi ha. A dins hi ha 20.000 persones, per tant hi ha molta feina per davant. Aquest, com dèiem, és un cas, però ens obre tot un paradigma de com d'important és recuperar aquestes 20.000 ànimes, 20.000 vides i 20.000 testimonis que es van perdre. Està clar, que no podem oblidar, no? I reforçar tota la memòria històrica, que no ens pot abandonar mai. Com d'important és portar això a la gran pantalla? Home, per mi és donar coneixement als que no saben què va passar, perquè elles no sabien que això havia passat. I que hagin pogut viure això, tots els infants i adolescents que puguin anar a veure aquesta pel·lícula, obre una memòria que hi ha gent que desconeix totalment i que és més recent del que ens pensem. Com ha estat ser alumne de l'Antoni Benages? Molt xuli. Molt agradable. Ha estat diferent de quan aneu a classe cada dia? Sí. Sí. En què ha estat diferent? En què veieu diferències de quan éreu alumnes a la pel·lícula i quan ho feu cada dia avui dia? Doncs la llibertat que teníem quan estàvem amb ell i això. I que, clar, a classe t'ensenyen coses i vas com en sèrio, no? Aquí sí que t'ensenyava, però, clar, no és diferent, clar. Entre que et paraven, que no sé què, clar, era molt més guai. De fet, Anna, hi ha una cosa que m'ha cridat l'atenció i és, ara tenen unes classes, com ara explicaven, unes matèries, uns objectius, unes inversions de temps que van delimitades amb un coneixement. En el que veiem en aquestes classes a la pel·lícula són coses molt essencials, però a la vegada imprescindibles, com és saber on arriba el riu, on és el mar. Una mica veiem tot plegat com coses que ara potser pensem que són òbvies que hem de conèixer, però que en aquell moment aquells nens no coneixien per res. És molt diferent realment el que veiem i la importància, Sergi, de la funció del mestre en aquell moment. Jo vinc aquí perquè m'ha tocat, però hi ha molta feina a fer. No ho diu amb desdeny, de dir, mira, m'ha tocat aquest poble i anem a fer, no, al contrari. M'ha tocat aquí, però veig que hi ha una feina impressionant per fer i vinc a assolir la meva funció com a mestre d'ensenyar els coneixements que aquests nens no tenen. La gran majoria... Que s'emporti grans discussions, amb els pares. La gran majoria de mestres republicans, perquè també hi havia dels altres que estaven treballant per fer caure la república, també hi havia uns quants, però almenys la gran majoria de mestres de la república tenien molt clar que volien portar el progrés a l'estat republicà. I la república, el ciutadà número 1 havia de ser el mestre. Van fer unes grans inversions en fer escoles, però també en pujar el sou als mestres i d'alguna manera que el poble més remot, més petit i més perdut tingués el seu mestre. I aquests homes portaven el progrés i l'esperança en aquells pobles. I moltes vegades ho trobem en els quadernets de l'Antoni Benages allà, perquè el d'Antoni Benages no era una rara avis que estava a Vinyolos de Bureba fent aquests quadernets. Hi havia tota una xarxa de mestres freinetians que feien aquests quadernets. I moltes vegades en aquests quadernets et trobaves a la part de darrere un escrit que deia els drets dels infants. Unes coses tan bàsiques, que el nen ha d'anar ben vestit, ben alimentat, és obligatori que vagi a l'escola, unes coses tan bàsiques que antigament no eren tan òbvies. I era el propi mestre, i ho veiem a la pel·lícula, que ha d'anar a casa d'Emilio a dir-li que el nen ha de l'escola, us en recordeu? Com ha estat rodar aquesta pel·lícula? Com ha anat el rodatge? Bé, la veritat és que m'ho vaig passar molt bé i va haver moments que de tant repetir era cansat, però ens ho vam passar molt bé i això guanyava tot l'altre. Em va agradar conèixer l'Enric Auqué perquè era molt graciós, ens feia trucs de màgia i també algunes vegades era molt difícil perquè havíem d'estar així amb l'esquena recta i havíem de repetir una i una altra vegada tota l'estona. I com ho fèieu això de repetir una altra vegada fent el mateix, encara que estaves cansada, dius un altre cop? A veure, hi havia unes noies que si tu en un moment estàs així i en l'altre
per al que sigui, et canviaves de postura, et deien no, i ens et posaven igual perquè estiguessis tota l'estona igual. Però clar, si volies canviar de postura, doncs no podies. Si estàs incòmode, no podies. Havies acabat sent incòmode. Sí. I a més, la primera vegada que vaig dir però hem d'estar com estàvem a l'altra escena, vaig dir però si agafaran una escena, no ho entenc. Després ja m'ho van explicar. Si n'hem fet una i ja està bé perquè n'has de fer 4, no? Té tota la lògica del món. També podies fer molt bé que tinguessis aquesta postura i repetir-ho, però després l'altra cosa era que no podies mirar a càmera. Sí. Això és complicat, quan has de fer veure que no passa res i t'estan enfocant unes càmeres. Com ara mateix, ara ho esteu fent molt bé, per exemple. Heu mirat les càmeres en algun moment? No. No, ara ja està, ja ho heu superat, això. I a més, crec que teníem 3 càmeres, una aquí i una altra aquí. És que és molt difícil, no?, mirar les càmeres tenint-ne tantes. I a més, si te la posaven aquí, és que era més. Què faig? I què fèieu? Com no miràveu? Primer jo tenia la tentació de mirar, però després vaig dir m'he d'aguantar, jo mirant un puc fixa i no em movia d'allà, perquè si només que fes una miqueta així, és clar, tenies la càmera aquí i havies de mirar allà i era molt difícil. Jo em vaig fer com que al principi, clar, la càmera era com mira-la, però jo vaig fer que com si no hi era. A mi em feia molt difícil, però després vaig dir, vale, miro el professor i ja està. I què feia el professor quan el miràveu? Ell no mirava la càmera tampoc, no? No, ell és professional. Anem a fer una cosa, anem a recuperar una part d'aquesta pel·lícula, perquè també és interessant, i ara ho comentem, que parlàvem del coneixement i del que el mestre els explicava a uns nens que no havien vist mai el mar, i tenim aquest tros justament en el que els diu no heu vist el mar? Anem a veure-ho. Antonio, ¿hasta dónde lleva este río? El Pecesorios pues se junta con el río Tirón y después este se junta a un río más grande que se llama Ebro y al final toda esta agua llega al mar. Es bonito ¿El qué? el mar. El mar. Sí, es bonito. El mar es de lo más bonito que hay, Emilio. ¿Ninguno de vosotros ha visto el mar? No. A mí me han dicho que debe de ser muy grande. Y muy hondo. ¿Y los demás cómo os imagináis el mar? Es donde cogen toda la merluza. Y el bacalao. Y los tiburones. Que sí, que me lo ha hecho mi padre. ¿Y qué más? ¿Qué más? ¿Qué más sabéis? Y el agua estará muy caliente. ¿Pero qué dices? Estará muy fría, más que la del río. Escuchadme un momento. ¿Queréis escribir todo lo que sabéis sobre el mar? Sí. ¿Volvemos a la escuela y hacemos un cuaderno especial, un cuaderno sobre el mar? Sí. Pues vamos. Això començava amb l'Ona. Sí. Era la teva frase. Sí. Com van això? Encara us les sabeu, les frases? O els guions encara els teniu al cap? És que sí, perquè doncs, la vaig tindre que repetir moltes vegades i se'm va quedar gravada. I també que a mi tothom em pregunta quina frase vas fer, i si se m'oblida, clar, l'he d'anar repetint tot el rato. I aneu per casa repetint frases fins que els pares diuen prou ja, o al contrari, dius, mira, que no vull saber res d'aquestes frases. A vegades sí. A vegades sí, eh? A vegades sí. I què us diuen? Pare, ja ha de dir això. Això com més t'ho diuen, a vegades més ganes tens de dir-ho, eh? Sí. I a vegades haig de... Per exemple, és un exemple, en anglès t'han dit una frase i la tens que recordar per demà. Doncs jo vaig per casa cantant-la tota l'estona i em diuen para ja, que és agobiant. Però tu te l'has de saber parlant demà. L'has d'aprendre. Parlàvem de frases i també vull parlar de l'accent, que en aquest cas fa l'Enric Auqué, que és un d'aquests texts que també destaca, i va ser també una petició de dir, escolta, més que els professors en aquell moment catalans que anaven a fer de mestres a Espanya parlaven amb aquest accent i no l'hem d'amagar, a vegades tenim massa por de parlar castellà amb accent català i escolta'm,
final és l'accent que teníem i això és una cosa que també passava. Sembla ser, l'altre dia vam presentar el Florida Blanca juntament amb la Pati Font, la directora, i l'Albert Val, que és el guionista, i sembla ser que l'Auqué, l'Enric, que és una persona excel·lent i és un amor, el tio va fer molts canvis que no estaven al guió, però li van acceptar, i un d'aquests era el tema de l'accent. Ell havia mirat uns programes on sortia en Pla, en Josep Pla, i un altre que sortia a l'Espriu, i va veure l'accent i com no ni s'avergonyien ni l'amagaven. I ell el va voler fer, i jo penso que ha estat tot un encert. La veritat és que, Anna, quan tu veus el personatge del mestre, et genera tendresa des del primer moment, connectes moltíssim. Però clar, si a més em dieu que l'Enric, l'actor, també t'acaba despertant una mica aquest sentiment de confiança, de tendresa que acaba fent, és que és impossible que això surti malament. Jo crec que és impossible no estimar-lo. Aquesta seria la frase, perquè va cuidar molt a totes les nenes i els nens, divertit, proper, molt proper, molt proper. I un acompanyament important, perquè ell també explicava, me'n recordo un dia, que ell s'havia de col·locar en algunes situacions per provocar la reacció dels nens i les nenes davant de càmera, i això no és fàcil. Però ho feia tan bé i tan natural, i era tot tan bonic que havia d'anar rodat. Jo només tinc bones paraules per l'Enric, de veritat. La connexió que es veu amb tots plegats és realment, no és fingida, perquè pel que m'expliques, al contrari, sortia sola. I això es veu en la pel·lícula. Vull dir, és que diuen, és que els nens estan molt bé. Dic, home, és que estan molt bé perquè estaven davant d'algú que ho fa molt bé. Aleshores, teníem tots els ingredients perquè sortís bé. Evidentment amb la feina que van fer elles, també, i ells, els que no han pogut venir, però... De vegades sí que es veia el set de rodatge, que ella de mestre, i després, alhora, als moments de descans, continuava igual. El que deia l'Helena amb el tema dels trucs de màgia. Jo feia també el making of i feia foto fixa. Això ho vaig poder veure. I després van sortir moltes fotos que estàveu fent broma i anava molt cansat, però recordo que es posava així com a dormir a sobre d'ells, unes fotos així com molt divertides, fora de focus, fora de càmeres, però que el foto fixa pot recollir. I van sortir moments molt macos, molt propers, molt de donar energia perquè ells se sentissin còmodes i tranquils, sense estar... Jo penso que ho va aconseguir, que ells estiguessin relaxats i bé. A mi un dia em va fer un truc de màgia amb l'ull i ho vaig intentar provar i em dir no ho facis davant dels teus pares perquè aleshores em renyaran a mi. No l'has fet, no? No. Ben fet, que si no l'Enric, pobret, després no serà el culpable d'aquest truc de màgia. Després me l'expliques per això. Ara no, que no el sentin els teus pares, Parlàvem de com era dins del rodatge, tot plegat. Diuen que, clar, tu, quan veus una pel·lícula, jo que veig la pel·lícula, doncs veig el que ens ensenyeu vosaltres, però després que dins del rodatge hi ha una altra pel·lícula, diguem, que és la que vosaltres fora de càmeres feu, com parleu amb els vostres companys, amb els actors i actrius que us acompanyen. Com és estar dins d'un rodatge, més enllà de les frases que us heu de memoritzar o del paper que heu d'interpretar? Doncs la veritat és com has dit tu, com fer una altra pel·lícula, connectar amb l'altra gent. Per exemple, jo vaig fer molts amics i amb l'Enric, molt bé, feia bromes gracioses i de veritat el vam estimar molt, com si fos el nostre professor. I vaig fer amics i amb els del rodatge, amb els de vestuari, amb tots. Eren molt macos, la veritat. Sí, i a més el cura, que sembla així, jo al principi... Sí, i és que jo al principi tenia por. Tot el rato estava sèrio i això, però després, fora de càmeres, jugava amb nosaltres, era... O sigui... Ens vam fer una foto i a més en una foto vam sortir així i després vam sortir com i tot això. El que han dit ella és veritat que el Padre Primitivo, fora de càmera, és una persona molt agradable. O sigui, no ho sembla, però enganya.
Voleu que fem una cosa? Per aquells que no han vist la pel·lícula, voleu que els ensenyem com és el Padre Primitivo? Sí. A veure si fa por o no fa por. Vale. Que cadascú a casa seva jutgi si el Padre Primitivo fa por o no fa. Buenos días. Buenos días. Bueno, creo que no nos han presentado. Yo soy Antonio Benayos, el nuevo maestro. Padre Primitivo. Encantado. ¿Qué desea? ¿Con qué derecho se cree usted a descolgar a nuestro Señor? Mire, como estoy seguro que usted ya sabrá, en España, desde que ganó la República, la educación es laica. Y no hay ninguna ley ni ninguna norma que me obligue a mí a tener ningún crucifijo colgado en estas paredes. Ya. Es usted un ateo. Yo no puedo hacer nada contra eso. Pero en este pueblo hay buenos católicos y usted debería respetar su fe. No, si yo respeto su fe. Lo que pasa es que la fe y la religión pertenecen al campo de la familia y de la iglesia, no a la de la escuela. Yo soy un ateo, pero le aseguro que mi único objetivo en este pueblo es que estos niños aprendan, sean buenas personas y ya está. ¿Y a usted le parece que el respeto es esto? Que aprendan como salvajes, correteando por toda la escuela. A mí lo que me parece que no es respeto es lo que está usted haciendo hoy aquí. Mire, le voy a decir... Mira, no, se lo voy a decir yo a usted. Resulta que esta es ahora mi escuela, no su escuela. Y las cosas, a partir de ahora, se van a hacer a mi manera. Y ahora, si nos disculpa, tenemos mucho trabajo. Y estoy seguro que usted tendrá cosas mucho mejores que hacer que interrumpir clases. Buenos días. És que com per dir-li alguna cosa al Padre Primitivo, eh? Aquí no parlava ningú. Aquesta escena va ser fàcil de rodar, no? Només havíeu d'estar així, que parlés amb l'Enric i ja t'ho faràs tu. No ens van dir res, aleshores quan s'anava, jo vaig dir, què farà? Què passarà ara? Tornarà? Tornarà o no tornarà? Vindrà cap a nosaltres o no? La veritat és que impressionava bastant. I a més, aquí no, ho han tallat, però és que quan entrava nosaltres no ens van dir res i fotia un crit de «Niños!», no sé què, o alguna cosa així. Clar, nosaltres ens vam espantar molt, que jo estava allà, bueno... No cal ser més petit per tenir una mica de por d'aquest Padre Primitivo. Al final aquí ningú parla. Menys el professor, el mestre sí que s'imposa. Aquí és una cosa molt important perquè es veu molt la lluita dels dos sistemes d'educació, el que després seria el nacionalcatolicisme i l'educació republicana, i els dogmes d'uns i la manera d'ensenyar amb l'experiència i l'experimentació dels altres. És també de fet, crec que l'escena ho reflecteix perfectament quan li diu que no hi ha el Crist posat perquè l'ensenyament és laic i per tant no està obligat a fer-ho. I després aquesta autoritat del professorat de dir, soc el mestre d'aquesta escola, aquí les normes són les que jo imposo i no pot venir ningú de fora, com pot ser l'Església, a imposar el que jo crec que ha de tenir de coneixement. Que és una cosa, abans ho parlàvem, Anna, que a molta gent avui dia encara ha viscut aquesta educació, no cal remuntar-se al 36, però sí que hi ha molta gent que també, quan veu la pel·lícula, evidentment, recorda això de quan era més petit i dius, és que clar, és que realment anava així. Clar, per això penso que és important també explicar aquesta història per poder explicar el que havia passat i el que no ha de poder tornar a passar. Us imagineu ara que quan torneu la setmana que ve a l'escola vingui el Padre Primitivo a fer-vos classe? Per això. Ai, la cara de l'Helena quan va dir que venia el Padre Primitivo el dilluns. No? Què penseu que farien els vostres companys de classe que no han rodat la pel·lícula si de cop els hi apareix un Padre Primitivo? Perquè vosaltres ja el coneixeu una mica ara, però... Jo, perquè no s'espantessin molt, els diria tranquils, jo que te'l conec i només està actuant, que després és molt bo. I per calmar-nos una mica, perquè és que...
veure, si és com és ell de veritat, a la vida real, vale. Però si és a la pel·li, no. La veritat que jo crec que els de la meva classe es quedarien bastant espantats, però, per exemple, com ha dit la Helena, que si fos a la vida real, els diria tranquils, que és un tio maco, que no us farà res, però si fos a la pel·lícula, ja els diria que o feu silenci o veureu el que passa. Sí, perquè a la meva classe parlen quan volen, així, saps? Així sense aixecar la mà, parlant així, i jo els diria, si estigués actuant, els diria, millor que no parleu, jo de vosaltres no parlaria i em quedaria calladet, perquè... I a més, en un tros de la pel·li, quan a un nen se li cau el llapis i el professor ve, fa així perquè pensava que me iba a atizar, saps? És com que potser el professor, el padre primitivo, li havia atizat i tot això, i és raro que el professor no li fes. Perquè tenia una altra manera d'ensenyament. Què us diuen els vostres amics de la pel·lícula, els que l'han vist? La meva amiga Aura l'ha vist i ha dit que està molt bonica. Li ha agradat? Sí. M'han dit que un dia al menjador plovia i van agafar els ordinadors i van començar a mirar totes el tràiler i el dia següent em van dir és que ets molt mona, estàs molt mona, he vist el tràiler, no sé què, i jo sí, ja m'ha dit l'altre, però encara no he anat a veure. No cal que m'ho tornis a dir tu, que ja m'han dit 3 cops, no? Sí. La veritat que els meus amics, la majoria ja l'han anat a veure i les seves mares, tots han anat al cine i molt bonica, sobretot els meus amics que són bastant apassionats per la història i tot això, que els ha agradat molt i que és molt bonica i totes les mares han plorat i això. Parlem un moment de la roba que portàveu a la pel·lícula, que és molt diferent de la que porteu ara. Ara aneu molt de colors, allà colors n'hi ha poquets, eh? Què tal la roba? Us agradava o no? Picava molt? Picava moltíssim i tota l'estona un vestit, era com un jopé, un vestit allà. I a sobre, a les escenes, el dia que feia més calor, jo crec que era el de tots, vam gravar l'escena d'hivern i teníem a les motxilles, teníem els típics ventiladors petitons de l'Arehop i quan paràvem les agafàvem perquè feia una calor i amb les mantes. En una escena surt que la Gala i jo i no sé qui més ens posàvem la manta, que era, crec que doble, la manta. Calor. Doncs la meva roba, la d'estiu m'agradava bastant, perquè eren quasi tot vestits i jaquetes. I el que sí que passava que hi havia jaquetes que picaven tant que tenien que posar una camisa sota, perquè si no et picaven, i també les escenes d'hivern les vam fer a l'estiu, i per exemple, les que vam anar al riu, me'n recordo que era més cap al setembre, i llavors cada vegada que tallàvem l'escena ens donaven unes mantes i clar, passàvem fred. Vam rodar una escena en el mar, però al final la van tallar, i que anàvem a les 5 o alguna cosa així del matí amb banyador a la platja. I el banyador, a sobre, era com de llana, perquè abans no hi havia aquesta tela dels banyadors, era de llana. Sí, i era molt apretat. No era gaire còmode, veig. No. I nosaltres ens podem posar alguna cosa i ens van dir, de moment, que rodem això i després. I a mi em van donar 3 mantes i me les vaig posar. I després a sobre no surt l'escena. Sí. No, però al final ens ho vam passar molt bé, perquè era una platja d'aquelles que pots anar molt al fons i toques a terra, i ens vam anar tots els nens cap al fons allà saludant els pares. Va ser molt xulo. Bueno, això quan vam acabar. Quan vam acabar els vam dir, ens podem tirar, i ens van dir que sí, ens vam anar tots. En alguna part ja no tocava molt perquè tenies 7 anys. Vam jugar a la platja, tots els nens, i la veritat que va valdre la pena. Sí, era molt xulo. Abans us coneixíeu de la pel·lícula? No. No us coneixíeu? Jo és que anava a la mateixa escola. I no la coneixia. Sou de la mateixa edat? No. Aleshores ho entenc, que cadascú va al seu curs. Sí,
Doncs a la pel·li ens vam conèixer i em va dir, jo vaig a l'escola Joan Colomines, i també. Jo vaig dir també. Què? Però no ens hem vist mai. I a més som veïnes, també. A més sou veïnes? Sí. I us heu de conèixer al Vallès a una pel·lícula. Sí. Així d'emocionant. I ara què? Ara sou amigues? Sí. I us aneu veient després de la pel·lícula? Sí. I a més no ens coneixem, tampoc amb la Gala, però la Gala també és com una mica veïna. És que l'Ona està aquí, jo estic aquí i la Gala està aquí, és com... Són aquestes coincidències a la vida, que qui t'hauria dit que acabaries fent pel·lícules amb les teves veïnes? Si som del mateix barri. Escolta'm una cosa, això d'aquí uns anys ho haurem de recuperar perquè us heu convertit ja en actrius importants o d'aquí uns anys no voldreu ser actrius? Sí, eh? Sí, a mi m'encanta. Perquè a més fas amics, saps? I et saltes core, a vegades. Això està molt bé. A mi no em passava això, veus? Hi havia d'anar cada dia. Jo, de fet, si em tingués que proposar de què em dedicaria quan sigués més gran, no descarto l'opció de ser actriu, perquè la veritat és que m'agrada molt ficar-me en el paper i, bueno, i fer amics, però sobretot actuar. Què li sembla a la seva mare que vulgui ser actriu? Fantàstic, fantàstic, m'encantaria. Actriu el que ella vulgui, però si vol ser actriu, endavant, i tant. Qui sap si un dia dirà, mira, què és aquest que li feia preguntes a aquestes actrius que ara coneix tothom? Aleshores jo diré, aquest era jo. Gràcies per venir avui, ha estat un plaer. I Sergi, enhorabona perquè el que has aconseguit va molt més enllà de la recuperació de la memòria històrica, que no és poc, sinó que és transmetre a noves generacions el que ha passat per, com deia l'Anna, que això no s'oblidi i que perduri més enllà. Exposicions, una pel·lícula, però sobretot aquesta transmissió del coneixement de generació en generació. Jo crec que has complert plenament amb un objectiu inicial i amb escreix. Si hem fet història, que sigui perquè no es torni a repetir tota aquella barbària. Gràcies per acompanyar-nos avui també, a vosaltres dos. Ha estat un plaer. Moltes gràcies. I nosaltres acabem amb un fragment de la pel·lícula perquè el professor els va prometre que anirien a veure el mar. Això no va poder passar pel que ja saben, una guerra que va arribar i després el professor que no va poder-ho explicar, però la promesa la va fer, la veiem, ens quedem amb això i tornem ja dijous. Que passin un bon dimarts. ¿Os gustaría ver el mar? Sí. Pues quiero que enseñéis este cuaderno en casa y que vuestros padres lo lean y que les digáis una cosa muy importante, que les digáis que este verano el maestro os llevará a ver el mar. ¿En serio? ¿Qué pasa, Josefina? ¿No te gusta la idea? ¿Nos llevarás a Bilbao? No, os llevaré a mi tierra, en Tarragona, a mi pueblo, a Montroig del Camp. ¿Iremos en burro? En burro, hombre, no. En burro no llegaríamos nunca, Emilio, no. Iremos en una cosa mejor. ¿Sabéis en qué iremos? Iremos en tren. Pero tenéis que ayudarme a convencer a vuestros padres. ¿Me ayudaréis? Sí. ¿Sí? Sí. Pues venga, va, pongámonos a trabajar, que vamos a necesitar muchos cuadernos.